El centre d'emergència, la seva funció seria donar una primera resposta a una persona no identificada que està al carrer, que ja es declara menor. Llavors, la nostra funció principal seria saber si aquella persona realment és menor o no, a través de Fiscalia de Menors, i a partir d'aquí nosaltres fem un petit estudi i fem una primera proposta de mesura. Pues si és una persona que, bueno, si és suficientment autònoma com per anar en un pis, o necessita passar per un centre d'acolliment, o necessita un recurs més especialitzat. En principi, els nois haurien d'estar aquí entre un mes, dos mesos, 15 dies... Haurien d'estar el mínim temps possible. No es pot complir perquè, és el que diríem, hi ha a Fiscalia de Menors hi ha un embut en el que no poden donar l'abast a totes les proves, tots els processos, llavors, clar, fins que no es vagin avançant, els nens no poden sortir d'aquí, perquè no els podem enviar en joc perquè no saben si són menors o majors. Ya el hecho de que estés conviviendo con más de tres personas ya te hace pensar que no estás viviendo en unas condiciones que se consideran normal o la más básica. El día a día en un centro es muy rutinario y siempre son, o sea, puedes llegar a sentirte como un robot. Una cosa és aquest projecte educatiu que vulguis tenir, no?, com a objectiu de centre, i l'altre és el projecte educatiu real que pots fer, perquè hi ha un abisme. Bàsicament perquè els recursos, molts cops amb els que tu voldries comptar, no hi són. El temps també normalment et juga en contra. Llavors, què passa? Que jo considero que és molt important la força que tingui aquest equip educatiu, que vagin units, o sigui, que vagi molt unit i que a sobre tingui molta voluntat de fer coses, o sigui, sigui molt actiu. Si no hi ha una bona comunicació també, si hi ha aïllament entre les professionals i entre la direcció dels diferents centres, això és molt frustrant perquè de vegades ens podem trobar en situacions que requereixen ajuda i en això cal tenir una estructura que funcioni, no? La DGAIA va dir que no hi havia cap anticipació, no hi havia cap previsió, van haver d'obrir centres d'emergència i van adjudicar aquests centres a dits, a empreses, sense, no hi va haver cap concurs públic. Es van adjudicar a les empreses que en coneixien, en plan tu, et dono els calés i tu obres el centre. Llavors no sabem quin projecte educatiu té aquest centre, no sabem què fan amb els diners. Bueno, ja portem gairebé un any i ja podrien fer ara concurs públic, però no les estan fent. Penso que realment és un negoci que s'està fent i seguirà fent. Realment el que volen és tenir a tothom callat, els treballadors callats, treballadors submissos i submisses, no reivindicatius, reivindicatives, per poder pujar a escala d'educador a coordinador o direcció, o sigui, has de seguir amb la pauta de l'empresa. La qüestió és aquesta, nosaltres estem treballant amb valors i estem treballant amb menors. No podem vendre ni la nostra praxis, no podem vendre els nostres codis deontològics en prou d'una activitat empresarial, no? I llavors, clar, és com que ens falta, no? De poder exercir bé la nostra feina sense tenir aquest tipus de pressions externes, no? Amb aquesta falta de previsió de part de la DGAIA han aprofitat molt justament poder contractar a qualsevol persona, perquè necessitaven professionals ja. Llavors han contractat a molta gent que no són educadors però que estan fent d'educadors. Com a equip jo crec que estem madurant, hem d'aprendre molt perquè, clar, és un equip molt jove, en molts casos sense cap mena d'experiència en centres. Sí que tenim alguns educadors que tenen experiència en centres, però la majoria no en tenen. Llavors, clar, estem madurant i estem creixent com a equip, com a professionals. Tot el que he aprendit al final l'he aprendit d'educadores. O sigui, tant coses bones com coses males. Però no tothom pot fer d'educador si no té la formació d'educador. Això crea també diferències salarials.
Fins i tot hem tingut companys que no estaven ni cotitzant a la Seguretat Social, o sigui que tenim una barbaritat d'afers que s'han fet realment molt malament les coses. I l'excusa de que no hi havia previsió és mentida, sí que hi havia una previsió, tenen dades cada mes de quants nens arriben al territori, tenen dades. El sector social combatiu que denuncia és la precarització, no? És que la majoria són molt precaris, no arribem a final de mes i sovint exercim més funcions dels que ens toquen de forma no remunerada, no? Tampoc tenim els espais de reunió i d'associació, sovint es pateixen coaccions. Hi ha acomiadaments per activitat sindical i volem denunciar aquesta arbitrarietat i la persecució de l'activitat sindical en determinades fundacions. Llavors, la precarització del sector ja porta temps. Tenim un conveni que ara s'està intentant negociar, que és el tercer conveni d'acció social. Portem 7 anys, crec, sense millora salarial gairebé. Volem realment que sigui el que és el conveni privat sigui com el públic. El que no és normal és que una persona, un professional que treballa a un centre d'acollida, un CRAE públic, cobri quasi 2.000 euros i una persona professional d'un centre privat estigui pels 1.350. O sigui, hi ha una diferència bastant gran en tema de CRAES i centres d'acollida, està considerable. La feina que faig al centre és la de, bàsicament, tramitació de documentació. Des del moment en què arriben, demanar la documentació necessària per als permisos de residència, si tenen documentació en el país d'origen també portar-la, tot amb l'objectiu de que arribin a tenir permís de residència i, per tant, puguin estar doncs, un any, bueno, el temps que els hi queda de permís, des del moment en què entren al país, per després doncs, començar a fer altres tramitacions i altres documentacions. Amb la dependència final d'aquesta documentació acaba sent de la DGAE i d'estrangeria. Tenim una llei d'estrangeria molt restrictiva i poc acollidora. I clar, això al final és el que prima sobre la llei de protecció a la infància i això és un error. Jo penso que no hi ha persones capacitades per dirigir aquests centres amb aquest col·lectiu i tampoc de les entitats no volen que realment persones d'origen X o de creença X vulguin, o sigui, no volen que puguem gestionar-les, perquè no ens deixen, és així. Hi ha persones amb doctorats, hi ha persones amb màsters, hi ha persones molt qualificades, però no els interessa. Hi ha molts professionals que no saben detectar les seves pròpies actituds racistes i les poden reproduir. Particularment en el nostre centre n'hem parlat una miqueta, no? Però tampoc no és que s'hagi fet un treball més profund, no? Perquè tampoc no és que se'ns doni a l'espai suficient. A causa de tot el que hi ha hagut d'atacs racistes, sí que el que s'ha fet molt, s'ha intentat com no tapar això, no? De dir-los, mireu el que ha passat, això és el que està passant aquí al costat, de fet, i això pot seguir passant. Llavors, vosaltres aneu a ser conscients, ensenyant les notícies i doncs, quina és la realitat d'una part de la població, no? Que realment doncs, no, és poc receptiva que ells hi siguin, però per altra banda també s'ha intentat agafar l'altre vessant, no? De que realment s'han fet també manifestacions, concentracions en contra en rebuig d'aquests actes, d'aquestes accions, i que per tant fer-los veure també que hi ha una part de la societat que accepten i volen que ells estiguin aquí. Que aquests nanos al final són estrangers, per tant, clar, quan sortiran del centre, molts sortiran sense documentació, o si tenen una documentació serà una targeta de residència i no de treball, i clar, tu què fas sense autorització de treball? No pots fer res. Llavors, al final, sempre dependeran d'una llei d'estrangeria de renovar les targetes que els precaritza i els exclueix totalment de la societat. Si haguéssim de parlar d'inclusió, hauríem de parlar de que els joves han de tenir una bona... han de poder crear les seves xarxes de relació, no?, que siguin diverses, no?, amb gent autòctona també, i que hi puguin tenir una aproximació paulatina cap a la societat d'acollida, no? Però bueno, que d'augment acaben exercint aquesta funció només de patxa i no té res d'inclusiu. No té res d'inclusiu, acaba sent més un indicador simplement d'aquesta fallida del sistema econòmic en el que vivim.